vostra casa, sola, tranquil·la, pesats. Doncs mira, si l'obra es diu Moriu-vos, com a inici, la tesi seria cuidem-nos, escoltem-nos, tinguem-nos en compte. El missatge és una altra forma de fer, una altra manera, és possible. Hi ha una altra manera de viure possible. En aquest cas, crec que, quan veieu l'obra, encara queda més palès perquè poder treballar amb gent de cada localitat on anem és una forma de fer arribar el missatge d'una forma més clara, més precisa, alhora que aquestes persones també puguin conèixer de primera mà la realitat de la qual parlem, que no passa tant per la seva pròpia vida, sinó per les possibles vies alternatives que hem trobat. Nosaltres farem de figurants. Som també actrius de l'altre teatre, de gent gran, però ara ens ha fet molta il·lusió perquè van donar aquesta il·lusió de fer una mica més amb gent de veritat, bueno, de veritat, actors de veritat. Nosaltres som amateurs, no? Però també portem ja 12 anys, I em fa molta il·lusió col·laborar amb aquesta obra de teatre perquè m'agrada molt. Hem de fer coses perquè no ens hem de rovellar, perquè si ens rovellem estem perduts i hem d'anar, hem de tenir activitats. I el teatre m'agrada molt perquè així tens una expressió, ja tenim uns companys que són molt amigues, vull dir, fa tants anys que ja hi ha una amistat, no? Doncs vas pensar, coi, Rosita, tens una oportunitat de fer teatre amb gent que ja té experiència. I llavors, doncs, com jo ja fem, com ha dit la meva companya Trini, som del Teatre Gran d'aquí de Vilafranca i cada any fem una obra, ja portem 12 anys, doncs em va agradar molt quan em vaig entrar i no m'ho vaig pensar i em vaig apuntar. I llavors tinc molta il·lusió de que la gent de Vilafranca, a la que som de la gent gran, també actuem en companyies més sèries, o més sèries no, més professionals. No, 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 no,